Jo soc Rosa Ripoll, soc una creació purament alcoiana. Bueno, jo soc una artista realista, o sigui, a mi m'agrada la realitat. Jo partix sempre de la realitat, m'agrada el paisatge, m'agrada la figura, i ara estic dedicant-me més a la figura perquè és un apartat que tenia jo un poc deixat de costat, però sí que és de veres que sempre m'ha agradat. Sempre m'ha agradat i, de fet, en la portada de la revista ha volgut plasmar-ho en la figura, perquè és una cosa que m'agrada molt. La meva família no tenia vinculació a la festa, però en el cas del meu home sí, i són una família molt festera, tots. Començant perquè el meu sogre, que era José Luis Córcoles, va eixir de capità en l'any 2000, i aquesta és l'única volta que jo he eixit en la festa, no he participat mai més en ningun boato. Crec que és una cosa tan especial que probablement no he intentat tornar a eixir altra volta perquè m'ha quedat en aquest moment. Realment el que sí vull representar és la importància que té la música i el ball, sobretot els ballets, que són molt importants en la festa i que realment ens representen. Per mi ha sigut una sorpresa d'entrar perquè no m'ho esperava i una satisfacció personal tremenda perquè, clar, jo pensava que no tindria la mateixa pressió que un cartell, perquè, clar, el cartell sempre li tenim una por tremenda, però no deixo de reconèixer que la portada de la revista té molta importància i sí que m'ha treballat molt la idea i m'ha plantejat moltes coses i, de fet, ha sigut un honor per mi poder fer-la portar i estic encantada. Espero que us agradi.